La xarxa de comerç de Cardedeu aquest any torna a fer la fira Fora Stocs, en la qual hi participen 19 botigues associades. Com a novetat d'enguany, la ubicació de la fira serà diferent a la dels anys anteriors. Mentre que altres edicions s'han fet a la Tèxtil Rase, la d'aquest any es durà a terme al carrer Mare de Déu del Pilar, al costat de la biblioteca. Aquest any ho fem, bueno, ja fa un parell d'anys o tres que ho fem amb dos etapes. Una consisteix en la del dilluns 26 fins al diumenge 3 de març. Les botigues ofereixen el Fora Stocs a dintre dels seus locals. El 3 de març sortim al carrer, les botigues que volen, acaben de fer l'última rematada. Així doncs, mentre que del 26 de febrer al 2 de març els establiments que hi participen oferiran descomptes als seus locals, el diumenge 3 de març, de 10 a 2 de la tarda, la Fira Fora Stocs comptarà amb un seguit d'activitats per tal de fer gaudir a tothom que hi vagi. Hi haurà activitats. Farem una demostració de zumba, teatre infantil en anglès i una xerrada sobre benestar i salut. Durant tota la setmana es farà un sorteig entre tots els que comprin productes Fora Stoc de 4 vals amb un valor de 30 euros per utilitzar en les diferents botigues associades a la xarxa de comerç de Cardedeu.